un projecte comunicatiu que no depengués de tots aquests grans poders, i vam aprendre que quan la gent s'uneix, quan la gent treballa plegada, pot fer front a qualsevol poder establert. Me'n recordo que vam dir: volem imprimir 150.000 exemplars sense rebre un duro dels bancs. Vam dir: i per què 150.000? Pues mira, perquè la Vanguardia fa 145.000 i nosaltres som més i no necessitem a la Caixa per destapar les mentides. I ens van quedar tan a gust. Però això ho van fer perquè milers de persones es van implicar. I després va arribar aquesta cosa de Podemos i la meva participació a... Aquesta cosa, Déu. Com a diputat al Parlament de Catalunya. Segurament després podem parlar i segurament algú després em farà alguna pregunta d'aquest pas. Estic content d'haver viscut aquesta experiència dintre d'un Parlament que va viure una legislatura que ens va obligar a tots i totes a pensar molt més enllà dels nostres límits i dels nostres marcs, en una legislatura on es debatia de fons quins eren justament els límits de les institucions, quina era la manera en què les institucions podrien treballar plegades amb la gent, una legislatura també on la mentida com a motor de fer política va ser una constant, i una legislatura que tinc l'honor de dir que no em va treure la gent, em va treure Mariano Rajoy, i em va treure a mi i va treure un govern que fins i tot jo he criticat, un govern amb el que tinc moltes diferències, un president al qual no he votat mai, un president al qual li puc estar aquí un quart d'hora o dues hores fent moltes crítiques, però crec que si som de veritat gent radicalment democràtica, hem de tenir clar que aquell govern, que aquell president, que aquell Parlament era el Parlament de Catalunya, i el van tombar aquells que no aguanten democràcia, ni la van aguantar l'1 d'octubre ni l'aguanten el 21 de desembre. I vull i m'encantaria que aquell govern amb el que jo moltes coses no estava d'acord i aquell president amb el que moltes coses no estic d'acord sigui el govern que ha triat la gent de Catalunya, i que això no està en discussió, no poden passar. A partir d'aquí veurem què passa, ara segurament en parlarem, aquests propers dies veurem quines decisions prenen els partits, prenen les nostres institucions. Això està allà, veurem. Ara, i amb això acabo, igual que vam descobrir quan fem mitjans de comunicació lliures, quan obrim col·legis, quan ens plantem davant de l'autoritarisme, les institucions i els partits estan allà, els hem de controlar, els hem de demanar explicacions, els hem de recolzar quan calgui, però mai podem perdre que la força de veritat, la que fa possible traspassar els límits que ens volen imposar, està aquí i a cap lloc més. Gràcies.